Hola a todos. Hola a todos. Us representarem l'obra Sopar a Can Manel. Sisplau, apagueu els mòbils i esperem que us agradi. El teu xicot? I l'havies de dur a sopar a casa?
ja sabem la can 60. Em parli fora, que jo ja l'he dit. Va, deixa la nena en pau. És que avui fem 5 mesos i no el podia deixar tot sol. Clar que no, princesa del meu cor. Ai, controla! Bye.
l'avi sempre fa mala cara. I més quan hi ha el teu pare. És que el pare i l'avi... El pare i l'avi, que el pare i l'avi se llevan de narices. Hola, suegro. No me hagas parlar, Antonio, no me hagas parlar. Marcela, por, aprova'm la manera. La pròxima vegada no m'asseieu en aquest paio. Vinga, suegro, no seas así, relájate. ¡Mira! Ese tío se acerca mucho a tu nieta. Jo? No, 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 avi, jo mai. Avi? Com que avi? Jo no sóc el teu avi. Ai, avi, no siguin així, ens estimem. Xxxt, te porta aquesta maneta tonta! Thank you.
parla d'en Maset i l'Helena, tota l'estona ben enganxats. I bé, d'en Carles, a vosaltres què us sembla? És guapo, no? Marcela! Marcela! Sí, senyor Manel. Amb qui parlaves, Marcela? Amb ningú, senyor Manel. Carles, ull amb aquesta bossa que crec que està perdent l'enteniment. Marcela, es portaràs els cafès o seguiràs la teva conversa amb els teus amics invisibles? La verdad, sobre els cuidats com a Dios, t'envidio. Jo també t'envejo, pare, segur que anem uns dies aquí a casa. Jo també estic bé aquí. Estic pensant, podria comprar-li la casa al pare i fer-lo fora. No diguis tonteries. Escolteu, encara no hem cantat ninguna Nadala. Ni falta que fan, no? Jo vull cantar una divertida. Podríem cantar aquella Nadala que vam cantar fa uns anys a l'escola. I com fa aquesta Nadala? Fa així. Sí, adiós.
día més llarg de l'any. Sogro, ¿nos vamos mañana a primera hora de la mañana a jugar al golf? Mañana a primera hora de la mañana vais vosotros a jugar al golf. Y yo aprovecharé y cambiaré al pan de la porra. ¡Come! Bueno. Yo amb el vostre permís aniré a tirar. Aquí a casa ja anem bé. I tu vindràs a mi. Senyor Manel, vol que em quedi a recollir tot això o puc sortir una estoneta? Surt, reina, surt. I si pot ser, em porta't algú altre amb tu. Va, Mercè, ens ho passarem bé aquesta nit. Adéu, família. Ha sigut una bonica vetllada. Adéu, senyor Manel. Gràcies per la nit a fer. Va, i la resta a dormir. Demà serà un dia molt intens. D'acord, bona nit. Bona nit a tothom. Bona nit, petits. Demà no tingueu pressa en aixecar-vos. Bona nit a tots. Pues sí, ja ho he entès. Au, vés a dormir o si no, els ells et portaran tard.
molt moreno. Simpàtic el nen. Que mai més tornaran. Vaig ser la primera en la balla. A la porta de la meva estació hi havia una noteta d'en Carles. Com són els nois, eh? Falta que li diguis que no perquè encara siguin més pesadets. Després es van aixecar els nens. Com no anaven bojos per regals. Però en Manel no vol d'embalum a casa, així que els fa obrir a casa seva. Després es van aixecar la resta de la família i van anar preparant les coses per anar passant. Bé, les vacances ja estan esvaïdes. Demà tots tornem a l'escola i a treballar. Bé, tots no, jo no hi he deixat de ser. Marcela! Sí, senyor Manel. Una altra vegada parlant tota sola. Estàs com un llum. Va, Manel. Ja em diries que faria sense ella. Pots comptar. Doncs buscar-ne una altra i que sàpiga jugar a la botifarra. Jo trobaries cap com ella, i ho saps. Manuel, te lo digo yo, que eres hace un montón. ¿Qué dius, Antonio? Nada, mujer, que voy a jugar al frontón. Al frontón, al frontón. Jugaré jo amb tu a cops de pal, que tens la ment més bruta que les ungles de Fran de la Fugula. Passa. Carles, vols que et portem nosaltres a casa? Sí. Podria quedar-me amb tu i la Marcela a dinar? Mira, Carles, que la Marcela no faci el que vulgui, però tu deixa'm. Ui, pare, com estàs? Sempre de mal humor. Jo ara aniré al bar, que tinc per teva botifarra i vull prendre una tapa de croquetes d'arròs negre. Vaja, tu per aquí? Al final he dormit aquí, eh? Sí. Carai, amb la parelleta. Sí, molt romàntica. En una llit l'han tret sent a l'ús per l'habitació. Mira, aquí, que si per mi haguessis estat, haguessis dormit a Bali. Vai, així pau. Avi, em sap greu el que va passar ahir a nit. El què? Allò d'aquell estil de bot de deixar-los de la taula amb un de la madre. Bueno, ja saps que això de la família, a mi, en general... I com és, avi? Com és què? Com és que sempre estàs de mal humor, enfadat. Doncs perquè sóc així i tinc aquest caràcter, de sempre. No és veritat. Abans, quan hi vivia la iaia, eres diferent. Fa tant temps que es va morir la teva iaia que ja ni me'n recordo. Jo sí me'n recordo. Veníem a casa, rèiem i ens feien bromes. I a la nit de Nadal, la iaia feia aquell caldo que només sabia fer ella. I quan portava els postres, quan portava els turrons, cantàvem aquella cançó. Quina cançó? No te'n recordes, la vida de boca l'has oblidat? Pau a tot el món!
mortals. A la negra nit hi ha la promesa de la llum que vindrà. I quan toquin les 12 campanades, encara ens quedarà tota la nit. Serà que tot viatge es comença molt abans de sortir. Que cada nit sigui la nit més bella, que aquest any nou porti pau a tot el món. Que cada nit sota una estrella és un desig que el volem per tothom. Que cada nit sigui la nit més bella, que aquest any nou porti pau a tot el món. Que cada nen neixi sota una estrella és un desig que el volem per tothom. És un desig que el volem per tothom. És un desig, és un desig que el volem per a tu. Demanya família, avui si profund.
I'm gonna go to the hospital.